Imatges de portada avui per obrir la revista, les de la història d'una publicació de fama mundial. Vanity Fair obri els seus arxius fotogràfics per a la National Portrait Gallery de Londres. Des del rostre de Gloria Swanson a la portada d'Annie Leibovitz, amb 10 llegendes de Hollywood en 2001. O el retrat inèdit de Virginia Woolf amb un vestit de sa mare. Aquella famosa fotografia de Demi Moore embarassada. Més de 100 anys en imatges per esta revista, fundada al 1860 i en la qual han sigut retratades estrelles i artistes i també princeses. Obrim així la revista. Avui la primera mirada la posem en la passarel·la Cibeles, on continuen les desfilades. Laura Grande, bon dia. Bon dia, Empar. Sí, avui hem tingut plat fort en la passarel·la madrilenya. Andrés Sardà ha presentat este matí les seues propostes de roba interior i llenceria de luxe per al pròxim hivern. Roig i negre són els colors estrella, però el morat i el visó peguen fort. Sí, les quitáis. Sí, quitáis las medias y las dejáis con la sandalia. Vale. Gracias. Arracades, vels, cinturons. En cap altra desfilada hi ha tant de complement i això complica la cosa. La desfilada d'Andrés Sardà és una de les més complicades de Cibeles. Hi ha molt poca roba per a posar, però molt complicada. El roig i el negre són els seus colors fetitxes. Carreres al darrere i majestuositat en la passarel·la. Sardà ens presenta una dona cosmopolita i moderna que cuida l'interior, una dona que es cobrix de seda, vellut, pells i pedreria. I una mica jugar aquests contrastos d'ensenyar i amagar amb les transparències. Una volta més, Cibeles ha reconegut el talent del mestre de la intimitat, una desfilada molt correcta en la qual hem vist també alguna timidesa inexplicable. Els reis Joan Carles i Sofia han inaugurat este migdia Arco, la fira d'art contemporani. Els reis han visitat l'estand de la Generalitat, on es posen en obra 15 artistes valencians. La consellera de Cultura, Trinitat Miró, i la directora de l'IBAM, Consuelo Siscar, han fet d'amfitriones. Enguany, Arco ocupa 50.000 metres quadrats de fira, el doble que l'any passat, però sols un 30% de les obres exposades són espanyoles. Esta internacionalització de la fira ha obligat a excloure, no sense polèmica, algunes de les galeries que històricament participaven cada any. La Junta Central Fallera ha obert un expedient informatiu al jurat que va triar la Fallera Major de València 2008. L'organització vol conèixer amb detall els llocs i horaris on es van realitzar les diferents proves de selecció. Cada any, les 5 persones que formen el jurat que tria la màxima representant de la festa mantenen diverses reunions amb les candidates. El jurat no posa en qüestió el procés de selecció, sinó si alguna de les proves va ser o no apropiada. Actualment no hi ha cap normativa interna que establisca els horaris o escenaris on han de fer-se aquestes proves. L'empresa valenciana de disseny Andreu World està d'enhorabona. Un dels seus productes, la cadira Smile, ha sigut premiada com la millor cadira de l'any. I no és poca cosa quan ho diu una prestigiosa revista considerada la Bíblia de la decoració. Va néixer per estar en un menjador, però perfectament podria exposar-se en un museu de belles arts. Es diu Smile i pot somriure amb ganes perquè la revista britànica Wallpaper, considerada la Bíblia del disseny internacional, acaba de donar-li el premi a la millor cadira de l'any. El secreto del éxito de la silla Smile lo podríamos reflejar en 3 aspectos. La calidad, realizada en madera de haya, su diseño, con ese aire romántico que enamora, y en tercer lugar su versatilidad, válida para todo tipo de ambientes y público. L'enhorabona li l'hem de donar a una empresa valenciana que últimament sembla que està en ratxa. Este guardó li arriba just després que el Ministeri d'Indústria li hagi concedit el Premi Nacional de Disseny. La verdad es que sí, estamos de enhorabuena en estos últimos tiempos. Estamos recibiendo premios y de alguna forma estos premios están reconociendo la labor de más de 50 años de la empresa en el sector del mueble. El saber fer d'Andreu